Hola Lleida, avui destaquem la veu d'un ciutadà que el passat diumenge va fer un tuit dient que feia més de 4 hores que esperava que atenguessin un company amb leucèmia i amb gairebé 40 graus de febre a l'Hospital Arnau de Vilanova. L'autor d'aquest tuit és en Llorenç López, un ciutadà que avui ha parlat davant les càmeres de la veu de Lleida. Això és el que ens ha explicat. Pues la tarda de diumenge vam portar amb un, amb un conegut a l'Arnau perquè ja havia estat ha ingressat unes dues setmanes abans. Pel... Bueno, en teoria no sabien si era l'eustèmia, però tot apuntava que sí, perquè li van tenir que fer trasplantaments de sang i tal. Li van comentar que si tenia febre, que tornés, que no anés al cap ni res, que tornés allí. I amb tot això van fer entrada a les 6 i 25 de la tarda del diumenge. No el van atendre, no va passar al box fins a la 1.30 de la matinada i l'únic que li van donar va ser un paracetamol per la febre i ja està. Llavors, la queixa una mica és això, no? de que sapiguen el, els antecedents i, i, lo, i que al final és una leucèmia i l'única únic, solució és el trasplantament de mèdula, pues, la veritat és que la criba aquesta no es va fer gaire en, en condicions. No culpa del personal, perquè penso que la culpa és una mica pues, de la de la situació, pressupostos o, o la, el tema aquest del consorci que, bueno, que el senyor Àngel Ros l'ha apoyat i crec que s'està equivocant perquè jo, jo el convidaria a passar cinc horetes amb mi sentats allí al, a l'Arnau a urgències amb aquelles cadires tan dures a veure què li sembla quan s'aixequi i que escolti una mica la gent els comentaris i, i a veure que, si així reacciona una mica. Que l'enfermetat no porti un nom i uns cognoms i per això sigui atès més ràpid o menys, sinó que és una vida, és una persona i que s'ha d'atendre igualment. La pública realment, encara que la paguem, perquè la paguem entre tots, vull dir que no és gratis, depèn dels cognoms que tinguis, passes per la porta del darrere o la, de, que, la porta que sigui, però de fet l'alcalde no fa molt batint d'una dolència, i va estar ingressat a l'instant, va estar uns quants dies i, i no li va faltar res. Vull dir que, per això dic que no hauria de portar noms i com noms, sinó que és una persona, doncs una atenció, i depenent del tipus d'enfermetat, doncs amb una prioritat més alta o menys. La direcció de l'Hospital Arnau de Vilanova argumenta que el passat diumenge hi va haver un increment extraordinari de l'assistència a causa de la grip, que no havien previst, motiu pel qual el servei d'urgències es va col·lapsar. El pacient amb leucèmia i febre, que va haver d'esperar 7 hores a ser atès, encara no ha interposat cap denúncia contra l'hospital, però més endavant ho farà. Nosaltres ho deixem aquí veus. Recordeu que podeu contactar amb nosaltres a través de Facebook, Twitter o al correu laveudelleida.gmail.com. Fins aviat.